Sergi, tots per tu. Bé, bon dia. Com que tenim molt poc temps, ens donem ja tots per agraïts, presentats i petonejats i anem de cara a barraca. A veure, la pràctica, això que jo considero que és una bona pràctica que presento aquí, és una mica el fruit d'una obsessió personal meva, que és, tinc una mena de fòbia als llibres de text, perquè considero que tenen algunes virtuts però tenen molts inconvenients. El que passa és que estem obligats a treballar amb llibres de text i per tant és una bona idea, crec, fer de la necessitat virtut i a partir dels llibres de text reelaborar. De fet he posat aquest recrear, aquest re entre parèntesis perquè de fet és més aviat crear a partir de la inspiració de tasques dels llibres de text, crear alguna cosa nova. A veure, aquesta fòbia que tinc als llibres de text ve sobretot perquè tant com a alumne i com a professor, però sobretot de la meva experiència com a alumne, moltes vegades passa que les experiències del llibre de text són experiències llunyanes que no són, per mi, no resulten especialment significatives i quan te les fan fer el que estàs fent és esperar que arribi l'hora de plegar per anar-te'n a fer alguna cosa que t'alegri una mica la vida. Per tant, per estalviar aquesta idea del tràmit, de les experiències, avui en veurem un parell, que fetes tal com estan presentades al llibre són una mica estranyes, no crec que siguin especialment interessants per a ningú. També d'això avui no en parlaré perquè no toca i a més no volo tan alt, ja en vam parlar dilluns, el Llorenç com a Joan, però hi ha un aspecte que jo crec que és molt important que té a veure amb la motivació, és a dir, si aconseguim apropar l'aprenentatge a l'experiència personal i al bagatge personal i vital de l'alumne, la motivació puja precisament perquè aquest aprenentatge és més significatiu, perquè allò que jo estic aprenent té a veure, ho puc relacionar amb la meva vida. D'alguna manera m'entra per l'estómac i no per l'orella, per entendre'ns. Aquesta seria una mica la idea. Bé, això està tret del llibre aquest que tots coneixem del Dornier, de les estratègies de motivació a l'aula de llengües. Aquest és un imperatiu adreçat als professors, per tant tenim l'obligació, els que creiem en això, de relacionar allò que practiquem a l'aula amb les experiències dels nostres estudiants. Aquí simplement destaco la idea aquesta de la rellevància, això està tret també del llibre del Dornier, destaco la importància d'aquesta rellevància de les activitats, que no siguin activitats buides, que no siguin activitats que es donen en un lloc indefinit, sinó que la persona que és a l'aula les pugui situar en el seu mapa personal. Bé, aquesta experiència que porto és una recreació d'una unitat del llibre del Passus 1, que és el que estem obligats a utilitzar nosaltres. És la unitat 7 del bàsic 2. Els que fem servir el Passus ja sabeu que cada llibre té 3 nivells, el Passus 1, bàsic 1, bàsic 2, bàsic 3. En aquesta unitat es tracta de treballar fonamentalment els passats, especialment el perifràstic, però també en combinació amb l'imperfet, que per ser un bàsic, Déu-n'hi-do, el perifràstic costa molt sempre que l'aprenguin. Bé, abans com sempre que treballem per tasques, és molt important que tinguem molt ben planificat què farem, tant pels alumnes com per nosaltres, de vegades potser fins i tot més per nosaltres que no pas per ells també, però probablement a tots ens ha passat alguna vegada que no acabem de veure ben bé la tasca, no la tenim ben planificada, ben mil·limetrada, i se t'organitza un sidral a l'aula que la feina és teva per acabar, i de vegades has de tallar i dius, mira, ho he fet malament, perdoneu. Per tant, és molt important. Treballen per grups i a la part final de la seqüència, a les tasques finals de la seqüència, treballen cooperativament. Aquí tenim els enunciats, no m'hi entretindré perquè no tenim temps. Aquest era l'enunciat principal, per tant està tot molt ben detallat. A mi m'agrada molt
i d'això em sembla que algú també en va parlar dilluns, m'agrada molt explicar per què fem les coses que fem, és a dir, que ells sàpiguen per què, en aquest cas, el professor se li ha ficat al cap que han de gravar un àudio. Quin sentit té? Per què ho fem? Això considero que és molt important i, per tant, explicar-ho bé, sé, a més, per experiència que funciona. Bé, aquests dos textos que tenim aquí són dos textos del llibre. Aquí tenim una Nabila que no sabem qui és, sabem que és marroquina, aquesta dona inventada, probablement, i aquesta altra Nicolai tampoc sabem qui és. Això originalment en el llibre és una comprensió lectora. Tenen aquests textos i a partir d'aquests textos tenen una graella de respostes, de veritat i fals, i de seleccionar la resposta correcta. Nosaltres partim d'aquests textos, els llegim en veu alta, fem 3 rodes de lectura. La primera roda la faig jo, que sóc el professor i per tant sóc el model, i les altres 2 rodes les fan ells. Cada alumne llegeix una frase perquè pugui llegir tothom. I a partir d'aquí fem els grups, són 4 grups de 5 persones. Veureu que les primeres tasques són bastant repetitives. Fem un recorregut d'anada i tornada del text a l'anàlisi i després de l'anàlisi vull dir la graella de respostes i després de la graella a un altre text que han d'elaborar ells. Aquí tenim la primera tasca. Aquesta seqüència està organitzada en 4 tasques possibilitadores o intermèdies, cadascú fa servir la terminologia que vol, i una tasca final, que és elaborar l'àudio, per treballar la comprensió oral. També perquè una mica les comprensions orals són la ventafocs, com a mínim és la sensació que tinc, la ventafocs especialment dels bàsics. És a dir, és allò que fem aquell dia que ens queden 6 minuts per acabar l'aula, ja ho hem acabat tot i va, posem el CD i que facin 4 creuetes i a córrer. I considero que és especialment important en nivells bàsics que les comprensions orals tinguin molt protagonisme. Fet d'aquesta manera, que ells elaboren els seus propis àudios, crec que és una manera molt interessant de treballar-ho, a més perquè la seqüència és bastant global, perquè té comprensió oral, comprensió lectora, expressió oral i expressió escrita. A partir dels textos del llibre, d'aquells 2 que hem vist abans, tenen una graella per omplir. Això bàsicament és la graella de respostes del llibre. A partir d'aquí ja tenen el model i han d'omplir una altra graella amb la seva informació, seguint exactament el mateix model de la graella anterior, però ara ja han de posar la seva pròpia informació. Al final de la graella, que no l'he escanejada tota perquè no m'hi cabia, cada alumne, a partir de la informació que té recollida en la graella, ha d'explicar a la resta del grup, recordem que estan treballant per grups, ha d'explicar a la resta del grup la seva experiència de com va ser la seva arribada a Catalunya i entre tots han de negociar, han d'acordar triar una experiència que serà la que després estructuraran i gravaran. Bé, tenen una altra graella. El model és una mica més complex que els 2 que hem vist, el model que han de seguir està tret del llibre, per tant el llibre el fem servir, d'acord? És a dir, ja que l'han comprat, que el facin servir. Tenen un text model, en aquest cas és el text de la pàgina 131, que és una mica més llarg, que és aquest, del taxi, i al final de la graella hi afegim un ítem imprevist, que jo crec que és aquí on es dona, on es produeix probablement l'avenç en el coneixement, que és que hi han d'afegir una anècdota. I això no sortia a cap de les preguntes, ni ho han treballat ni ho han vist en cap model. Com que treballen per grups, tot el grup treballa per polir bé aquesta anècdota. Vaig molt de pressa. La tercera tasca possibilitadora és que tots els membres del grup, totes aquestes graelles les tenen individualment, que tot el grup redacti a partir de la graella amb les experiències del company que han triat, redactin un text. El text ha de ser el mateix per tots. Això el professor, que era jo, anava passant controlant que tothom fes el mateix text perquè després el necessitaran per fer la tasca que ve a continuació.
Aquí començàvem amb la part més cooperativa, després hi ha algú que parlarà d'una experiència amb la tècnica del puzzle també. Els grups cada grup tenia un tutor, els tutors es reunien amb els textos que ja havien redactat, els posaven en comú, la instrucció era que havien de fer molt d'èmfasi en utilitzar correctament els passats i en utilitzar bé la combinació del perifràstic amb l'imperfet. Aquesta era l'única instrucció que tenien els tutors, era el que havien de mirar especialment. La resta, evidentment, ortografia, tot això és un bàsic 2, res. Després, els que no eren tutors havien d'elaborar també els qüestionaris de preguntes per treballar la comprensió oral. Aquests són els models. Això és finalment un dels qüestionaris que van elaborar ells. Després tot això jo ho vaig passar en un Word, on vam treballar a classe. Tot això després es convertia en un examen per ells. Com que hi havia 4 textos, cada grup sabia el seu, però la resta de grups no. I això ho vam treballar individualment i ho vam avaluar. I la tasca final que va consistir a gravar els àudios. Em fa especial il·lusió sentir-ne un. Ja. Hola, soc en Mohamed. Jo vaig arribar a Catalunya en març del 2006. Vaig venir en avió. El dia era una mica fresquet. Estava molt nerviós i una mica espantat. Vaig venir sol. La meva família em van esperar a l'aeroport. Després em van acompanyar a casa seva. El dia següent vaig començar a treballar en una fàbrica textil. El primer dia de treball em van donar un tour per carregar un camionet i no sabia conduir-lo. La mercaderia es va caure a terra. Bé, és un bàsic 2. Jo crec que és bastant acceptable. És cert, a veure, havien treballat, això ho vam fer en 2 sessions, portaven una setmana treballant els passats i el text el llegien. Això també és important tenir-ho en compte. Després, espontàniament, la cosa, bé, diguem, 75% de correcció pel que fa a l'ús dels passats. Però considero que són uns textos bastant acceptables. Aquí en tenim un altre d'una... Vinga. Hola, soc la Mònica. Jo vaig arribar a Catalunya un 15 de setembre de l'any 2011. Era un dia assolellat d'estiu i feia molta calor. Vaig arribar en avió i sola. Vaig venir a Barcelona a fer un màster de gestió política a la Universitat Autònoma de Barcelona. La cosa més divertida que em va passar va ser que quan vaig arribar a la primera classe del màster no entenia una sola paraula en català i tots em parlaven en català perquè són de Catalunya. Això ho van dir ells, no... Aquí no hi vaig entrar jo. Bé, després això ho passàvem, quan ja s'havia acabat tot, ho vam passar tots els àudios i havien de respondre amb les graelles que ells mateixos havien fet, revisades per mi. Tot el procés estava molt controlat i a partir d'aquí vam avaluar. Hi havia notes de comprensió oral, d'expressió oral, d'expressió escrita, etc. Bé, em queda un minut, crec. Aquesta manera de treballar, ells la van valorar molt bé, els va agradar molt en els qüestionaris de valoració que passo al final de les tasques. Les sessions passaven volant, es divertien i jo crec que aprenien. I a més això és un material que queda. Aquest material està fet amb això, exactament amb aquesta unitat de telèfon. Vam fer les gravacions, ho vam penjar al Dropbox, tota la cosa, vam convertir els fitxers, tot està fet amb això. Per tant, tampoc es necessita cap gran cosa. Això queda, es pot reciclar,
potser un bàsic 1 l'any que ve o un bàsic 2 l'any que ve es pot utilitzar i vés a saber quin ús se li pot trobar a això. M'han sobrat 12 segons. No et queixaràs, Bé, ara és el torn de la Judit Riart i de la Marta. Sí, ara ho deia bé. Sí, sí. Marta Martínez. La seva presentació és Trepitgem el barri. D'acord? Doncs, hola, bon dia. L'Aurora no ha pogut venir, però ella també ha format part d'aquesta presentació, o sigui, de la preparació i de dur-la a terme amb els seus alumnes. Bé, el que us volem presentar és una ruta pels diferents establiments col·laboradors de cada barri del districte de Sant Andreu. I el títol, Trepitgem el barri, som conscients que és molt col·loquial, però el que volíem era demostrar o donar a entendre que volíem que els alumnes tinguessin aquest contacte directe amb l'entorn, d'acord? I per això aquest verb tan col·loquial. Quins objectius té aquesta activitat? Doncs bé, d'una banda, dinamitzar el programa de voluntaris per la llengua al districte i de l'altra, proposar una activitat de comunicació real per als alumnes. Els dos, un seria més de dinamització i l'altre seria més d'ensenyament. Si anem als objectius específics, doncs tenim donar a conèixer el comerç del barri, implicar el sector comercial del barri en el compromís de l'ús del català. I em direu, Judit, si han signat l'adhesió al programa Voluntariat per la Llengua, se suposa que ja parlaran en català o ja atendran en català els seus alumnes, els alumnes i els clients. Bé, la teoria és aquesta, però la pràctica no cal que digui res, que ja sabem que a vegades no és així. Iniciar els alumnes en l'ús del català fora de l'aula a través d'una activitat quotidiana com és d'anar a comprar. Si viuen al barri, això és una activitat que fan tots. I l'altra és contextualitzar les estructures lingüístiques presentades en una acció comunicativa real. Lèxic, referent a la roba, aliments, d'altres productes i les fórmules de cortesia més habituals. Molt bé. Nosaltres aquí presentarem dues propostes de desenvolupament, però a mesura que la Marta vagi parlant i que jo també us expliqui la segona, segur que se us acuden diverses maneres o diverses variants d'aquestes propostes. Molt bé. La primera és una opció més guiada, amb una sortida pautada, que estava pensada per un nivell de bàsic 1 o curs bàsic. La segona opció, l'avançada, seria una gimcana, per bàsic 2, bàsic 3. No cal que digui que depèn del grup que tingueu, se'n tria una o us tria l'altra. D'acord? Ara us deixo amb la Marta, que és la que us explicarà l'opció guiada, la primera. Doncs, hola, bon dia. Jo vaig decidir fer amb els meus alumnes del Bàsic 1, d'un centre cívic Garcilaso, la primera opció, l'opció guiada. Era un tipus d'alumne que tampoc era un grup, m'ho diria que per si sol es llancessin, eren bastant tímids, costava bastant i per aquest motiu vaig decidir fer l'opció guiada i amb unes preguntes bastant pautades. Bé, l'activitat la vaig fer cap a final de curs, estava plantejada, com ha dit la Judit, perquè els alumnes practiquessin en un context real, però també la vaig voler presentar d'una manera lúdica per repassar tots els continguts del curs d'una manera diferent. Eren uns 15 alumnes, per tant el que vaig fer va ser dividir-los en grups de 3 persones, 5 grups de 3 persones, i a cada grup els vaig assignar uns establiments determinats. No sé si... Aquesta part i les dues que venen a continuació és el material que tenien els alumnes. La primera és el qüestionari, no sé si ho llegiu bé, però en tot cas us comento algunes de les preguntes. Per exemple, una és com es diu el propietari de l'establiment, quants cambrers hi ha a la Granja a la Lluna per practicar les estructures, n'hi ha 3, n'hi ha 4, etc. I també sobretot molt enfocat al lèxic. Per exemple, digueu el nom de 3 peces de vestir que podem trobar a Confecciones Castaño. En una perfumeria i estètica, quines parts del cos són les que més es depila la gent? Bé, sí. A una tenda de roba infantil, quins colors són els que més èxit tenen en roba infantil? Bé, estava concebut. També les preguntes
algunes com aquestes de quines parts del cos són les que més es depila la gent, doncs també allò per més lúdic, el que hem dit abans. Doncs era una activitat que jo els vaig, entre cometes, comprometre que cadascú almenys havia de parlar o fer alguna intervenció una vegada. Clar, això és difícil controlar, perquè jo el que vaig fer va ser donar-los una hora de temps, perquè els establiments estaven bastant junts, esperar-los a l'aula i a partir d'aquí fer la posada en comú. Realment van tornar molt engrescats, els va agradar molt l'activitat, perquè a més de les preguntes, que sí que és cert que és una cosa tancada, doncs clar, segons si el propietari de l'establiment és més o menys divertit o li agrada més o menys parlar, doncs també va donar peu a explicar anècdotes, a explicar la història de la botiga i és una cosa que va funcionar molt bé. També és cert, tot s'ha de dir, que algun propietari d'algun establiment, així entre nosaltres, els va engegar una miqueta. Vull dir que també s'ha de ser una mica realista. Potser el nostre error, ho dic per si ho voleu fer, va ser que simplement vam avisar als establiments enviant-los una carta, dient que es farà aquesta activitat, vindran uns alumnes, però clar, sempre vam constatar, com he dit, va ser la primera vegada, i clar, al ser la primera vegada doncs també és on surten més problemes que després es poden anar solventant. El millor és posar-s'hi en contacte directament, avisar-los per telèfon i dir-los, escolteu, es farà aquesta activitat, vindran els alumnes, sempre hi ha aquest risc, però vaja, va ser un de tots els que tenim. És allò que potser l'enganxes en un mal moment, la situació està com està i potser la persona no estava gaire motivada, però en general és una activitat que va funcionar molt bé, als alumnes els va agradar moltíssim i també, com ha comentat abans la Judit, doncs vam veure que aquesta activitat tenia moltes possibilitats, que per què cenyir-nos només a una sèrie de preguntes tancades quan en podíem treure molt més suc. I ara és aquesta segona opció de la Gincama que us seguirà explicant ella. Doncs som-hi. En aquest cas, el que es feia era, el grup classe es feien dos grups, però perquè en teníem, era un grup d'unes 17-18 persones. Si hagués estat un grup més nombrós, haguéssim muntat una tercera ruta, d'acord? Llavors tenim 7-8 persones en un grup que fan una ruta. Hem portat dues còpies plastificades, per tant, si després voleu, ara em sembla que circularan per aquí, si pot ser, i si no després hi doneu un cop d'ull, perquè ho pugueu tocar i veure, d'acord? Perquè aquí queda molt petit. I la idea és que el qüestionari l'havien de fer ells, a partir d'unes instruccions que rebien. Llavors, el material que es donava a cada grup, quin era? Doncs es començava amb aquesta pàgina de presentació on s'explicava el per què es feia aquesta activitat, quin era l'objectiu i on també apareixien els establiments col·laboradors, d'acord, amb l'adreça. Després, en aquest pack també hi havia el plànol del barri, d'acord, amb més o menys on eren aquests establiments col·laboradors, d'acord, els diferents centres. Què més? Llavors, els que feien la primera ruta se'ls donaven aquestes dues plastificacions. I què són? Des d'aquí quasi bé, potser no ho veieu bé, però el que són instruccions per anar de l'aula a cada establiment, d'acord? I a cada establiment, sota de cada establiment, el que teniu és què se'ls demanava. I a més també se'ls suggeria de fer una pregunta per lliure, d'acord? Hi ha un codi que es va explicar abans de fer la sortida, que és on quan apareixia un rellotge, en aquell moment havien de preguntar l'hora, d'acord? I al final el que se'ls demanava és, per tornar a l'aula, havien de triar una ruta diferent, una ruta alternativa, i n'havien de prendre nota, perquè després haurien de dir, l'haurien d'explicar en la posada en comú. Aquesta és la segona ruta. Valoracions, molt bé, molt positives en general, com ha dit la Marta. L'únic punt negatiu que va sortir va ser l'últim punt de un botiguer ha sigut molt borde. Per evitar això, com que la de la Marta va ser la primera, després ja el que vam fer és trucar-los. El dia abans se'ls truca o uns dies abans i llavors no hi ha cap problema. La posada en comú es fa
a l'aula a nivell oral, però també hi ha hagut professores que el que han volgut és aprofitar el blog, tenim una pestanya específica d'establiments col·laboradors i el que fan és, ha demanat als alumnes d'escriure una petita entrada de cada botiga. Llavors, a banda de les preguntes que fan ells, també han de recollir informació sobre l'establiment, perquè després elaboraran aquest text que penjaran al blog i poden afegir vídeo, poden afegir fotografies, per tant, tenen llibertat per crear. Hem vist la valoració dels alumnes. Què en diem els professors i la dinamitzadora? Doncs una mica lligat amb el tema que vam parlar l'altre dia d'activitats motivadores, que les activitats havien de ser motivadores. Aquí la valoració que en fem és una activitat amb significat personal per a l'alumne. És una activitat que és un exemple de comunicació real. S'implica la ment, les emocions i el cos pel fet de conversar amb una altra persona. Això també va sortir dilluns. I pel que fa a la dinàmica de grup, afavoreix aquesta dinàmica de grup i, a més, ofereix la possibilitat d'improvisar en un entorn segur perquè estàs recolzat pels teus companys, afavoreix la dinàmica de grup, que ja ho he dit, i dona seguretat en la competència lingüística. Dona aquell espai que ens demanen els alumnes a vegades que et diuen és que a mi no em parlen en català, entro en una botiga i no em parlen en català. Potser no coneixen, també els dona a conèixer aquests establiments col·laboradors que potser abans no coneixien. I bé, i amb això acabo. Gràcies. Doncs bé, la nostra tasca l'hem titulada així, Conèixer Pau Casals, una tasca feta realitat, ho veureu al llarg de l'explicació. Jo us presentaré el que vam projectar des de l'Alt Penedès i el Garraf i després la Joana us parlarà de com vam acabar la tasca a l'oficina del Vendrell, o al poble del Vendrell. Bé, a part del programa del curs, de cada curs, ens vam plantejar uns objectius transversals que intentàvem aplicar als diferents nivells segons les competències i les habilitats del curs. Els objectius d'aula són aquests: foment de la lectura i sobretot del plaer de la lectura a l'aula, conèixer personatges o fets de la història de Catalunya, una tasca a fer-la real, en aquest cas és la sortida de final de curs, i també descobrir aquests tresors que amaguen els alumnes. És una manera potser més poètica de dir-ho, però volem dir que si partim de les experiències reals i de les necessitats dels alumnes, doncs les tasques també són més reeixides. I després ens plantejàvem aquests 3 objectius interns. D'una banda, treballar coordinadament entre ensenyament i voluntariat per la llengua, treballar conjuntament 2 centres, això és una novetat d'aquest any, i la veritat és que al principi feia por i ha estat un èxit fantàstic. I treballar cooperativament amb biblioteques, entitats locals, clubs de lectura, etc. Treball cooperatiu també. No és la primera vegada que treballem per fomentar el coneixement de la cultura i el coneixement de l'entorn. Altres vegades ens havíem plantejat de llegir llibres en els cursos o el voluntariat o els clubs de lectura i tenir xerrades amb les autores. Ho vam fer amb Olor de Colònia i amb la maternitat d'Elna. Amb Joan Maragall, a Sant Jordi de l'any passat, vam fer 2 activitats, una ruta per Barcelona i una visita a una exposició. Aquest any, per inaugurar el curs, el quadrimestre a Sitges, vam fer una lectura dramatitzada de Pere Calders, amb contes, ho feien voluntaris, també amb la col·laboració de la biblioteca, i no cal dir que tots introduïm la poesia, si podem, a les aules, amb qualsevol motiu, o per Nadal, o per Sant Jordi, o per celebrar el Dia de la Poesia, el que sigui. Per tant, sempre anem treballant aspectes que fomenten la lectura, també. Bé, comencem a dibuixar el pla de treball i, de fet, ho fem començant per la cua. És a dir, nosaltres sabíem que volíem fer la sortida de final de curs, aprofitant que som a prop del Vendrell, volíem visitar la casa nadiua i la terra on havia viscut i havia nascut Pau Casals. Comencem aquí, doncs. L'objectiu és aquest, acabar fent la sortida de final de curs. Per això creem una comissió organitzadora integrada per 4 tècnics del centre, de l'Alt Penedès i el Garraf. Teníem 2 missions. D'una banda, preparar el material didàctic o propostes que poguessin servir a professorat i, d'altra banda, organitzar la sortida de final de curs. Nosaltres vam elaborar propostes i després era cada professor
pensant en el seu grup classe, qui decidia què li convenia més. I també vam aprofitar el contacte amb les entitats locals per no fer-ho sols. En aquest cas, per exemple, us he posat el cartell d'un festival que s'organitza a Vilafranca, EVA vol dir en veu alta, i vam col·laborar-hi i també vam fer una lectura de Pau Casals. Bé, una contextualització una mica més teòrica. La tasca la plantejàvem a qualsevol del grup amb aquesta pregunta. Volem conèixer qui era Pau Casals. Algú en sap res? Aquesta pregunta provocava que l'alumnat pensés en els seus interessos. Vam descobrir, per exemple, que un alumne de Buenos Aires havia descobert qui era Pau Casals perquè lluitava perquè hi havia un teatre que duia el seu nom a Buenos Aires i van lluitar perquè no el tiressin a terra. Al final el van enderrocar, però ella va descobrir qui era Pau Casals. Després, evidentment, cal tenir-ne més informació. A part del que puguin conèixer els alumnes, cal treballar més a fons i ho vam fer amb diferents propostes. Llegint textos de Pau Casals, portant-los a classe o recomanant-los el llibre sobre la vida de Pau Casals, o també convertint l'alumnat en experts en diferents facetes o amb lectures en parella. És una activitat que hem iniciat aquest any i que també permetia que els alumnes coneguessin diferents aspectes de la vida de Pau Casals. Molt bé, després calia posar en solfa les tasques per arribar a la tasca final. Per fer-ho, primer cal exercitar diferents habilitats, parlar, llegir, escriure i, evidentment, també aquí incloíem continguts gramaticals. Segons els nivells, es tractava de practicar la fonètica, si havien de llegir, o practicar l'elaboració de guions i d'esquemes, si havien de fer expressions orals o textos escrits, treballar el lèxic, la morfologia, aprendre a fer una auca, i tot al final quedava exposat a la cartellera de l'aula. A partir d'aquí, doncs, calia arribar a produir tot el que havien treballat i tot el que havien practicat. Per tant, s'havien fet les exposicions orals, les auques, etc. I no cal dir que qualsevol tasca també l'hem d'acabar avaluant. I, per tant, fèiem servir diferents sistemes d'avaluació amb preguntes. Els altres m'han entès? Quan jo he exposat al grup el que he descobert sobre Pau Casals, m'han entès? Quan he fet lectura en parella, he millorat la lectura? Quan he fet descobertes sobre Pau Casals, sé expressar la meva opinió per escrit o oralment? També vam experimentar un altre sistema d'avaluació, i és que un alumne es va convertir en expert de Pau Casals i va explicar el que ell sabia no tan sols a la seva classe, sinó a totes les classes del servei de català. Per tant, la valoració, les preguntes, els comentaris que feia l'auditori que l'escoltava, que eren companys però de diferents nivells, des de bàsics fins a suficiències, això també va servir d'avaluació per ell i per nosaltres. I també hem avaluat la lectura en parella amb un qüestionari que hem fet als grups que han seguit aquestes activitats per veure com havia anat la primera experiència. I les tasques han estat diverses, us en presento algunes de diferents nivells, sempre, com us deia, sobre la base de hem d'aprendre més, hem de saber-ne més sobre Pau Casals. En molts casos recomanàvem que es llegissin el llibre de la vida de Pau Casals, és un llibre de lectura fàcil, però es pot recomanar intermedis i a suficiències, perquè hi descobreixes facetes que fins i tot a mi el llibre és fàcil de llegir, però descobreixes tants aspectes d'un personatge que no coneixies que es fa engrescador i divertit. Els nivells bàsics van decidir elaborar una auca. Van partir de l'auca que es pot trobar a internet, a auques.cat, i la professora va distribuir la història de Pau Casals en 22 fragments. Cada alumne tenia un fragment, van aprendre a fer una auca, van aprendre com s'havien de fer els rodolins, què explica una auca, i finalment van fer l'auca i la van penjar a la classe. Els nivells elementals, sobretot, van basar el treball en l'expressió oral. En alguns casos es dividia l'aula en experts, semblant a la tècnica del puzzle, però no ben bé del tot. Cada grup esbrinava, investigava parts de la vida, diferents facetes de la vida de Pau Casals i la família, o l'exili, els amics, la guerra, la música, Catalunya, i després ho compartien amb la resta. Una altra experiència de l'elemental també fa referència al que us comentava abans dels
tresors que amaguen els alumnes, perquè arran d'una altra activitat que no tenia res a veure amb aquesta, la professora havia decidit que en un elemental 1 feia unes conferències que en titulava Conferències d'estar per casa i cada alumne podia triar de què parlava. Doncs, curiosament, un alumne va llegir un llibre sobre les suites de Bach que parlava de Pau Casals i va explicar a la classe tot el que ell havia après sobre Bach i Pau Casals. Ens va semblar tan curiós que, sense haver-ne dit res, hagués coincidit amb el tema que li vam demanar que fes d'expert i que en parlés a la resta de cursos del mateix servei. Ell ho va valorar molt bé perquè és un alumne holandès, és d'un elemental 1, parlava amb certes dificultats, però des de la primera exposició que va fer a la seva classe dins d'aquestes conferències d'estar per casa, que li costava, amb l'ajuda de la professora i amb les 3 o 4 vegades que ho va anar fent per la resta de cursos, ell era conscient de com havia millorat i com havia aconseguit expressar-se amb molta més fluïdesa. Per tant, per ell va ser una tasca ben bé feta realitat. Als nivells intermedis es va centrar més el treball en el cant dels ocells, una música que no és de Pau Casals, però com que ell la va fer mundialment famosa, doncs servia com a símbol. Es va treballar la comprensió oral, la comprensió lectora, sobretot el treball del lèxic de la cançó, i també es va practicar l'entrada de comentaris al blog, per tant es va treballar també en l'expressió escrita. Al blog els professors hi vam anar fent diferents entrades sobre Pau Casals. És una manera de treballar també els àudios. A les classes nosaltres no tenim tecnologia per poder portar imatge o PowerPoints. Costa, no estava... Sí, clico aquí, continuo. Ah, mira. Aquest és el web d'ensenyament que tenim al centre, el blog, perdó, i vam anar-hi fent diferents entrades sobre Pau Casals, la de la sortida final, un club de lingofília que també parlava sobre la Pau i els alumnes hi feien comentaris. El cant dels ocells, des d'aquí es podia sentir, o també el discurs de les Nacions Unides. L'eina del blog ens ha facilitat això, poder penjar àudios i que els alumnes els puguin sentir amb facilitat i ells fer-hi els seus comentaris. Ara hauré anat al principi. I al nivell de suficiència el que vam fer sobretot són expressions escrites sobre Casals. Això si no s'obre. No vas buscant. Quina és aquesta? Sí. A part de les tasques que vam fer altres activitats complementàries en cooperació amb entitats, sobretot. Aquí, per exemple, ara es veu petit, vam demanar a una escola de música de Vilafranca que participés a la nostra festa de Sant Jordi, i ens van interpretar el cant dels ocells i altres peces musicals que van triar ells. I als nivells de suficiència vam fer aquestes activitats de llegir en parella, dividíem el grup classe en parelles i cada membre de la parella feia de tutor de la lectura i tutor de la comprensió lectora, i a la inversa, també feien de tutorats entre ells. I vam participar en el festival en veu alta que vèiem al principi i llegíem textos que havíem assajat en alguns voluntaris, aprenents i alumnes dels cursos. En aquest cas hi ha una fotografia d'un text de l'Empar Moliner que no té res a veure amb Pau Casals, però després també tenim aquesta parella de voluntaris que ens llegien el discurs de Pau Casals a l'ONU quan li van donar la medalla de la Pau el 1971. També vam demanar un altre tresor de Vilafranca, un alumne que li agrada decorar, li vam demanar que ens decorés el servei de català, com ho ha fet altres vegades per Sant Jordi o per Nadal, amb motius de Pau Casals. I ara el que passaríem a veure la tasca real des de la que vam fer per acabar la sortida de final de curs.
Bon dia, jo us presentaré la tasca final que vam organitzar des del Vendrell. Els alumnes del Bàsic 2 del Vendrell munten un petit itinerari pel centre del poble i fan de guies dels companys de l'Alt Penedès i el Garraf que visiten la vila nadiua de Pau Casals. Bé, abans d'arribar a aquesta tasca final vam realitzar un seguit de tasques intermèdies. La primera tasca la podríem titular Què en sabem del Vendrell? Aquí els alumnes fan una pluja d'idees sobre llocs d'interès, espais, carrers i places del poble i a partir d'aquí, per grups, situen els llocs esmentats en un plànol. En aquesta tasca es treballen els situacionals i es descriu el poble, que tot això s'inclou a la unitat 2 de la programació. Cal dir que en el moment de muntar aquesta tasca final, a classe s'havien treballat les 4 primeres unitats de la programació. Per tant, aquesta tasca, el muntatge d'aquesta tasca seria com un repàs de totes les unitats. Bé, la segona tasca intermèdia la podríem titular Decidim l'itinerari. Aquí també entre tots, també amb un plànol, triem el recorregut que farem, en el qual farem de guies. Ells l'expliquen, expliquen l'itinerari aquest utilitzant el futur, que el futur es treballa a la unitat 1 de la programació. Una altra tasca intermèdia seria què en sabem dels llocs que visitarem. Aquí els alumnes descriuen de manera senzilla, pensem que estem en un bàsic 2, els llocs destacats de l'itinerari. Per exemple, la plaça Nova, ells diuen és quadrada, hi ha una font, hi ha l'escultura de Pau Casals. Del carrer Alt, diuen és estret, hi ha moltes botigues. De la plaça Vella hi ha l'església i l'Ajuntament. I per tant aquí treballem les descripcions de lloc i els adjectius que són a la unitat 2. Bé, una altra tasca, després de fer tot això, l'altra tasca seria passegem pel recorregut. Per fer aquesta tasca més real i ampliar la informació, fem nosaltres l'itinerari, que després farem amb els companys de l'Alt Penedès i el Garraf. Aquí els alumnes van explicant allò que han après i en veure els llocs reals decideixen que en volen saber més. Aquí, sobretot, practiquem l'expressió oral perquè cada alumne va explicant el que sap de cada lloc. Una altra tasca seria per saber-ne més. Aquí, com que els alumnes mostren tant d'interès pels llocs que van coneixent, la professora decideix ampliar la informació sobre aquests indrets i finalment, a partir de les seves propostes i amb l'ajuda de la professora, es va muntant l'itinerari. En aquesta tasca treballem tots els continguts de les 4 unitats, treballem el futur, l'imperfet, els dos passats, els adjectius i l'última tasca intermèdia la podríem anomenar triem el nostre rol, que és ja quan cada alumne decideix què explicarà i es fa el redactat final. També es treballen els continguts de les 4 unitats i l'expressió oral i l'expressió escrita. I finalment la tasca es fa realitat perquè els alumnes del Bàsic 2 fan de guies dels alumnes de l'Alt Penedès Garraf. Es presenten, primer es presenten els companys, expliquen el recorregut utilitzant el futur i durant la ruta que fem expliquen, descriuen els llocs per on passem. Aquí veieu es veuen les fotos dels alumnes fent les explicacions. I per últim ja, pel que fa a les valoracions, cal dir que ha estat una experiència molt positiva i enriquidora per a tothom, tant per als alumnes com per a la professora. Els alumnes han après moltes coses del lloc on viuen, fins i tot alguns han descobert indrets que no coneixien. S'han cohesionat molt com a grup, s'han ajudat molt els uns als altres, han sabut transmetre allò que han après i fer-se entendre en català, tot i que és un nivell bàsic 2, i, per mi la més important, han utilitzat la llengua fora de classe en una situació real. I per últim, aquesta és la foto final dels guies i dels visitants, diguem. I fins aquí ja està.